I vine cap aquí amb nosaltres perquè ens acompanya el Marc Prohom, que és cap del Servei de Climatologia del Servei Meteorològic de Catalunya. Bona tarda. Bona tarda. Gràcies per ser avui al Tot es mou. Fa bastants anys ja que els experts ens alerten de l'arribada dels efectes del canvi climàtic i tots els hem visualitzat, no?, en forma d'escalfament del planeta, de períodes més grans de desertització, d'augment de les temperatures. Per tant, hem captat molt bé, tinc la sensació, el concepte d'escalfament. Però potser no l'hem traduït a les conseqüències que això pot tenir pel que fa a pluges torrencials com les que estem vivint a la zona, a tot el litoral català, unes pluges que estan deixant unes conseqüències que jo no recordava i que molta gent, quan estan parlant i quan t'expliquen com ho estan vivint ells, els veïns diuen, és la primera vegada que recordo el riu baixant d'aquesta manera o que hi hagi plogut tant en aquesta zona. Doncs sí, certament l'episodi que estem vivint és excepcional en aquest sentit, perquè la quantitat de precipitació que hem acumulat feia molts anys que no es donava i en alguns punts, fins i tot, amb la sèrie de dades que disposem, no s'havia donat mai. Atribuir això a l'escalfament o al canvi climàtic és el gran repte. Sí que les projeccions de canvi climàtic ens parlen que aquests fenòmens extrems, no tant la precipitació, no tant la temperatura, que sí que és evident que hi ha un escalfament, però les conseqüències d'aquest escalfament com es traduiran amb la precipitació. Sembla clar que hi haurà més episodis de sequera més llargs, més severa, més llargs i més persistent, i pel que fa a l'altre extrem, la quantitat de precipitació i sobretot la intensitat, sembla que també anirem a més. I seria un episodi que poder experimentaríem amb més freqüència. Ara estava pensant, Eloi, clar, és que aquestes pluges, tu imagina't que això hagués estat amb temperatures sota zero. És que hauríem tingut unes nevades. Sí, clar, tot això s'hagués traduït una mica més endavant, més avançada la temporada, no?, tota la nevada hagués caigut en cotes una mica més baixes. Jo, amb el que explicava el Marc, m'estic imaginant que aquests últims dos anys podria ser un resum del que ens espera a partir d'ara. És a dir, l'any passat, quan vam començar el programa, el vam començar amb una sequera extrema, en una part de Catalunya. I l'estiu ha sigut molt calorós. Exacte, aquest estiu ha estat molt calorós, però des de l'any passat portem una sèrie d'episodis enganxats un darrere l'altre de pluges molt abundants. Això és el que ens espera, és a dir, unes sequeres més llargues, amb episodis de pluja, un darrere l'altre, amb portes? Certament és així. El que es diuen les projeccions de canvi climàtic és que aquests ingredients cada cop seran més freqüents. Els episodis extrems lligats a sequeres seran més habituals i els episodis aquests d'intensitat elevada, de precipitació, també. Amb la temperatura, com deies, hem viscut un estiu realment càlid, amb onades de calor, especialment a l'agost, i temperatures que no s'havien donat pràcticament mai a zones del litoral, amb nits que no baixàvem de 25 graus, nits tòrrides, no? Això fa 25 anys, 30 anys, era inèdit, no? I això, doncs aquests ingredients cada cop seran més freqüents en aquest context de canvi climàtic. I el Mediterrani és una zona especialment vulnerable? O semblava que el Mediterrani, potser per ser un mar més petit, podia quedar més protegit i no està sent així? O... No, realment, el Mediterrani, juntament amb els pols, l'Àrtic i l'Antàrtida, són punts realment que es diuen punts calents, des del punt de vista climàtic, perquè estan, en el cas del Mediterrani, a mig camí de la circulació de l'oest, que està més amunt, i les àrees subtropicals. No? Llavors, és una zona de contacte en el qual estan lluitant, en certa manera, masses d'aire de diferent tipus, i sembla ser que la tendència cap al futur és que les masses subtropicals, les masses més meridionals, seran més freqüents i les característiques del nostre clima tendirà a semblar-se més al que tenim actualment al nord d'Àfrica, per exemple. Ja, ara estem veient imatges de passejos, de poblacions de la costa, de com el mar ha arribat a primera línia de tots aquests edificis, de les vies del tren. Quin serà l'impacte, o quin està sent l'impacte ja a moltes poblacions on hi ha platges de sorra, que any rere any hem vist com quan arriba la primavera es tornen a intentar regenerar les platges i sempre el mar acaba recuperant els que és seu, no? Sí, aquests punts són punts vulnerables, especialment vulnerables ja de per si. Sí que en el context d'aquest canvi climàtic seran punts en què la inundació serà més freqüent. Estem parlant de quan hi hagi, sobretot, grans tempestes, com les que hem tingut aquest darrer cap de setmana, doncs els seus efectes seran més devastadors, perquè estarem en un nivell de l'aigua del mar una miqueta més per damunt de l'actual. Clar, quan parlem d'una pujada de 10 centímetres del nivell del mar, en dies normals no es nota, no produeix cap efecte visible, però, en canvi, quan
se sumen tot de factors, que és onades altes, quan el nivell del mar és una mica més alt perquè la pressió atmosfèrica és baixa, tot això fa que es vagi sumant i, per tant, els efectes es noten el dia que hi ha el temporal, és quan tenim aquestes grans inundacions també a prop de la costa. I ja sé que pot sonar molt tòpic, però som a temps de fer alguna cosa per intentar apaivagar una mica l'efecte d'aquest escalfament del planeta? Mira, fa uns dies, crec que en veu parlar també, que va sortir l'informe, no?, de l'IPCC, en què deia quins són els impactes esperats amb un escalfament de 1,5 graus. Ja estem picant a la porta, no? Aquest informe alertava que cada cop hi ha menys possibilitat de marge d'actuació. Per tant, sí que podem fer, però el temps se'ns esgota. Per tant, a nivell governamental, en certa manera, sí. Per cert, que segurament, com ho estàvem explicant abans amb l'Eloi, la imatge més bèstia i més espectacular d'aquest temporal que hem viscut el cap de setmana es veia ahir a Tenerife, concretament al municipi de Tacoronte. Les fortes onades van impactar literalment contra la façana d'aquest edifici que esteu veient, l'edifici Marisol, construït aquí, a tocar de mar. Van destrossar balcons, van obligar a desallotjar els veïns de l'edifici. I podem parlar ara amb un dels veïns, el Santiago Jacas, que és veí d'aquest edifici, és propietari d'una vivenda a la cinquena planta. Santiago, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, cuenta para nuestra audiencia también cómo lo estáis viviendo y dónde estabas tú mismo en el momento en que el mar azotaba de esta manera vuestro edificio. Bueno, esto fue el sábado por la noche. Sí. Yo estaba en casa con mi familia y estoy acostumbrado a los temporales. A lo mejor no a este punto, pero bueno, que fue entonces cuando vamos a notar olas cada vez más potentes. Casi siempre una sombra, porque llama la atención, no ha pasado nada, pero yo que vivo en una quinta planta, no sé, algo de agua al balcón, decidimos irnos. Ya, hombre, ya me imagino que decidisteis iros. ¿Por dónde os fuisteis? Porque, claro, no sé si funcionaba, no sé si os habíais quedado sin luz en el momento en que ya las olas estaban impactando en el edificio, o podíais bajar todavía por el ascensor, decidisteis bajar por la escalera. ¿Cómo os fuisteis de esas casas? Bueno, no, curiosamente, nunca se fue la luz, el internet, nada. Lo que pasa es que en internet, por lógica, uno no utiliza los ascensores. Estos están ubicados junto a un barranco, acantilado, perdón. Entonces tienen acceso de abajo y la parte. En este caso, evacuamos por la parte. Pero la gente nos llama. Nosotros nos fuimos porque estamos ubicados. En este caso, donde se ve la imagen de vídeo, es dos plantas más donde la ola se lleva. Entonces, sí, sé que estaba en estas. Caído, pero yo conozco que está en la planta de ese mismo lado que se ha quedado aquí. Entonces, bueno. A causa de las condiciones meteorológicas que estáis viviendo, de la lluvia, tenemos realmente muchas dificultades para poder entenderte. Te estamos escuchando muy entrecortado y cuesta, la verdad, seguir el discurso. Me sabe mal, porque era interesante todo lo que nos estabas contando, Santiago, pero tenemos que dejarlo aquí. Gracias por atendernos. I nosaltres continuem amb el Marc, que encara li volíem traslladar alguna pregunta en relació amb tot això que estàvem veient. És curiós, perquè les imatges que estàvem veient és de les causes d'aquest gran onatge, és del mateix sistema de borrasques que ens va afectar aquí a Catalunya. No és la mateixa depressió, però sí que tenim ara mateix una situació de bloqueig, que vol dir que hi ha un gran anticicló al nord d'Europa que està desviant totes les borrasques, i totes aquestes són les que també enviaven vents del nord i del nord-oest. Les Illes Canàries impactaven al nord de Tenerife d'aquesta manera. Abans ens explicaves una mica tot el que és la zona de Catalunya que pot quedar més afectada les pròximes hores per aquestes borrasques puntuals que estan arribant. També la zona de València i les Balears, no? Es preveuen noves precipitacions, també cap al País Valencià. Avui n'hi ha hagut de fortes encara, i sembla que tot això anirà menys els pròxims dies. La meitat oest de la península serà allà on tindran més pluges de cara a aquesta setmana. I una pregunta també pel Marc. Marc, això és el màxim que podem aspirar pel que fa a fenòmens violents, o si les temperatures del mar continuen pujant, la temperatura de l'ambient continua pujant, hem d'esperar fenòmens encara més violents que els que hem tingut aquest cap de setmana, els que hem anat veient recentment? Home, realment, un dels factors que sembla ser que pot potenciar fenòmens extrems de precipitació especialment és l'aigua del mar, la temperatura de l'aigua del mar. Ho parlàvem la setmana passada al servei, que la setmana passada estàvem 3 graus per damunt de la mitjana. Això és una barbaritat
a l'Estartit, que és en Pasqual qui pren dades des de fa molt de temps, i això no s'havia donat mai. És a dir, és un potencial energètic molt gran perquè totes aquestes tempestes siguin més violentes. El canvi climàtic indica això. Estem en un món més calent, més evaporació i, per tant, més ingredients perquè tinguem episodis d'aquesta magnitud. Doncs, Marc...